Seguim el Digital Hits Magazine d'aquesta setmana i avui us portem nova entrevista. Abans, però, deixeu-me presentar el senyor que ens porta aquestes entrevistes. Mike T, què tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cuánto tiempo, no? ¿Cuánto tiempo? Jo pensava que m'havies fet malament a l'última entrevista. Dic, no sé, m'han posat a la nevera, l'audiència va caure en picat, dic, aquests no em conviden, És més, et portem aquesta setmana, però ja t'avanço que al llarg de les properes setmanes tindrem bastantes entrevistes perquè hem de tancar bé aquesta temporada. Farem una bona recta final, jo crec que ara serà ja el moment de fer la traca final portant a DJs importants i productors importants com el d'avui, que és DJ, és productor, de fet ens ve a presentar el seu Chicas in the Party i potser el coneixem més com a locutor de ràdio, no? És a dir, el tenim cada dia de dilluns a divendres a una de les emissores més importants del país. Jo crec que no fa falta ni presentar. Avui tenim aquí als estudis de Digital Hits a Adrià Ortega. Hola, què tal? Què tal? Com estem? Molt bé. Molt bé, perfecte, encantat. Escolta'm, Adrià, quan fa que vam parlar per la ràdio, que vam fer l'entrevista l'última vegada? Un any llarg, eh? Any i 3 mesos estaves a Màxima FM, ara estàs als 40 principals. T'ha canviat la vida? Com ho veus, això? Sí, m'ha canviat molt, perquè jo era de petit, sempre volia fer el del 41, un programa que repassa la llista d'èxits de la ràdio més important d'aquest país, els 40 principals, i era molt seguidor en el seu moment de tots els que han anat fent el programa. Fernandisco, Toni Aguilar actualment, i per mi és un plaer estar fent un programa com és el del 41. Sí senyor, ara parlarem del tema de la ràdio. Abans deixa'm comentar sobre la teva nova producció. De fet, fa un any ens presentaves el Fuck the Party. En aquesta ocasió, Chicas in the Party. Fuck the DJ, perdona, anava a dir Chicas in the Party, no? En DJ Party, sí, és una cançó molt fresca, molt facilona per ara que arriba l'estiu. I bueno, és una mica l'aposta, no?, d'aquest estiu per mi, per part meva, així que de la mà de Roster Music, que és la discogràfica que em porta tot el tema de la promoció. I aviam, què tal? Un tema que et canta la romanesa Amna, com ha anat això, com la coneixes i estàs content o no estàs content? Sí, molt content. La veu de l'Amna per mi és perfecta pel tema que volia, que era un tema molt fresc, com us comentava, molt melòdica, no? Amna sempre és les seves cançons, des del Tell Me Why fins ara ha fet cançons molt melòdiques, molt d'estiu. I llavors jo conec molt el seu mànager, que és el Catalin, que és molt company meu, i res, vaig contactar amb ell i vaig dir, escolta'm, m'agradaria tenir Amna i m'ha fet els tràmits ràpids i bueno, fins ara. I endavant, no? Sí, endavant. Ens comentaves que aquest tema ha sortit per Roster Music, que és una de les discogràfiques més importants del nostre país i, per tant, suposo que el feedback que has tingut de la gent a partir d'aquest tema ha sigut bo, no? Sí, mira, ara va sortir el dia 15 d'abril a la venda, el que és el single en format digital, a través de iTunes i tots els portals. Llavors el videoclip va sortir una miqueta més tard i de moment portem, a data d'avui, són gairebé 30.000 visites al vídeo. És molt... jo crec que està molt bé, però hi porta 100.000 reproduccions a Spotify. I per mi és una satisfacció, no?, entrar al meu tema a Spotify, que jo soc molt assidu usuari de Spotify. Sí, i veig allà més de 100.000 reproduccions, per mi és un plaer. I número de ventes iTunes, que això ho porteu molt... No miro gaire, no? No miro gaire perquè... O sigui, sí, perquè ho has de mirar, però jo crec que les ventes, i sabeu com està la música, és complicat, el tema de vendre, però jo miro molt les reproduccions, que és la gent, no?, que consumeix molt Spotify o YouTube, i la veritat és que estic molt content. Per aquestes reproduccions de YouTube, un videoclip que vas treure fa poquet. Era el teu primer videoclip? Sí. I què, nerviós o no? No, difícil. No, difícil perquè jo no sóc actor, jo sóc disjockey, locutor, i em va costar molt, sobretot les imatges que estem a prop, la noia del vídeo i jo, la Clàudia i jo, perquè era tant el primer cop per mi com per ella, i era una mica difícil, no? És acció, no? I tal. És actor, bàsicament. És difícil. I, bueno, suposo que al final del vídeo teníem ja més compenetració i era més fàcil, però sobretot al principi ens va costar. També hi ha les imatges d'aquest videoclip, per cert, el Chicas in the Party, que està fet en major part a Barcelona, oi? Sí, està gravat, està rodat a Barcelona, entre la Sagrada Família, un hotel que està davant, un hotel que també tenim al port, a la zona del World Trade Center, i per als carrers de Barcelona.
i hi ha un local, que és una cocteleria, que hem fet les imatges de nit, i bueno, aquest és el resultat. Exacte. No, ha quedat molt bé, la veritat sigui dita. Ara la qüestió és que també vagi sonant a emissores de ràdio, no sé si pots avançar alguna cosa Sí, o... no, de moment a data d'avui està sonant a diferents emissores. De fet, us puc dir ara mateix una mica en primícia perquè aquest cap de setmana comença ja una emissora italiana, que és el que és el Chicas in the Party, és l'himne d'aquesta ràdio italiana per aquest estiu 2014. O sigui, hem fet una edició amb la veu de l'Amna, amb aquesta emissora que es diu Estatíssima, i res, de moment a Itàlia està funcionant molt bé, com a mínim això sembla, i aquí a l'estat espanyol, de moment, bé, està sonant a Fan Ràdio, està sonant a diferents emissores a nivell estatal i molt content, la veritat és que molt content. I ara, ja que em punxes una mica, en principi, doncs, 40 principals, espero que aviat ja que arriba l'estiu i arriba ja el bon temps, ja que és una cançó d'estiu, doncs que pugui. És un tema 100% d'estiu. Ara, deixa'm fer un petit parèntesi. Em deies que sonarà en una de les ràdios d'Itàlia, de les més importants. Tu tens una relació especial, no?, amb aquest país? Sí. En especial amb Venècia. Sí, és veritat. Veig que m'heu investigat, eh? Sí, home, i tant que sí. Hem estat investigant una miqueta el que són les seves xarxes socials, que al final de l'entrevista les repassem, i si doncs, el voleu seguir, doncs, esteu convidats a fer-ho. Parlem del tema ràdio, comentàvem això, no?, que estàs de dilluns a divendres de 4 a 7 de la tarda, si no vaig malament. Perdó, Vaig abans de la ràdio, de les dues ja estic. De 5 a 7, com va la cosa? Explica'm, va, què fas una mica i el feedback de la gent? Sí, mira, jo arribo a la ràdio al migdia, començo a preparar el programa i, evidentment, és actualitat musical, tant nacional com internacional. Llavors, el feedback de la gent és molt gran, molt gran. Jo utilitzo molt la meva xarxa social preferida, és Twitter, és on tinc més feedback amb la gent. La gent està a sobre de cada cosa que fem, no només jo, sinó els companys també adolescents, amb el projecte Camella d'Ernest Codina, i estem molt amb la gent molt enganxats a Twitter, això sí que és veritat, perquè es mou a través de la xarxa social la gent i hem d'estar enganxats. Llavors, molt content de poder fer això, com us deia, i repasso llistes internacionals, repasso la llista dels 40, evidentment, novetats, sobretot com moltes novetats, i intento donar notícies, primícies, abans que la resta. Aquesta és la missió una mica del meu programa. I has fet entrevistes importants pel que hem anat veient, Jason Derulo, Ina... Bueno, de tota aquesta gent famosa, amb qui et quedes? O sigui, qui t'ha fet més il·lusió entrevistar? No, o sigui, jo crec que estan tota la resta sense desprestigiar ningú, tota la resta, però per davant, sempre ho diré, de moment, fins a data d'avui, Jason Derulo. És la persona més coneguda que he entrevistat, més propera que m'he trobat, que és una mica raro, no?, perquè si és la més coneguda sempre és diferent. I la més propera, la més divertida, no sé, Jason Derulo, però indiscutiblement. Tot i que també he de reconèixer que Ina m'ha fet molta il·lusió perquè és un mite musical des de fa molts anys per mi i em va fer il·lusió, però com Jason Derulo no. Doncs fa un any vas fer el canvi de Màxim als 40, també, evidentment, la teva trajectòria està per altres emissores de ràdio. Costa el canvi o no? Sí, costa. El que passa és que jo sempre he volgut estar a 40 principals. Per mi és l'emissora a seguir des de sempre, per mi és la icona de la ràdio estatal a Espanya. A Catalunya també, perquè les últimes dades d'audiència així ho diuen, som la ràdio líder indiscutiblement a Catalunya i portem així molts anys, per tant el meu objectiu era 40. La diferència, sí, clar, la música és diferent, no? Però cada vegada s'està juntant més un estil de música 40 típic a màxim, és a dir, hi ha molta més música dance a 40, molta més música disco, estem entrant cançons molt disco el que és la llista, tenim Martin Garrix amb Animals, tenim cançons d'Ina que són totes dance, és a dir, que és un híbrid entre la música pop actual de sempre de 40 amb màxima, per tant el canvi no ha estat molt forçat. Vas començar molt jove, no?, al món de la ràdio, també? Sí, però no, sí, vaig començar jove que m'agradava la ràdio, però realment posar-me davant d'un micròfon vaig començar amb 17 anys. 17 anys. Sí, tampoc és molt jove, Vull dir, hi ha molta gent que comença molt abans, jo amb 17 anys, ara fa 10. T'imaginaves arribar fins aquí? No m'imaginava, no. De cap manera. No, de cap manera, m'imaginava... O sigui, soc una persona molt tossuda en el tema de la feina, és a dir, si vull arribar aquí intentaré arribar de totes. I he passat moltes hores a la ràdio treballant gratuïtament, moltes hores altruistament, com sabeu molts els que ens dediquem a això. I de fet fa poquet que realment el sou em permet viure de la ràdio, que una cosa al principi de tot trobava gairebé impossible, sobretot la meva família. On vas? El meu pare em deia.
És que a la ràdio no... I mira, al final m'ha donat la raó i és el primer en recolzar-me, Vull dir que, entre altres, però és complicat dedicar-se a la ràdio, econòmicament. A part d'això fas de disjockey, ets productor. Pregunta que ja em vaig fer a la ràdio però que vull traslladar avui a la tele. Amb què et quedes? Ràdio? De tot? No té color. O sigui, la ràdio per mi, la ràdio per mi és el 95% de la meva activitat, però no perquè ho estic fent ara, sinó perquè per mi el meu objectiu és 95% ràdio i la resta, doncs, sempre has de fer més coses, no? Però per mi, si fos per mi, em dedicaria 100% a la ràdio, indiscutible. És la meva vida. I abans que em comentaves, si em permeteu dir abans d'Itàlia, que em comentaves lo d'Itàlia, mira si arribo a ser friki de la ràdio, que vaig anar a Roma de vacances i vaig escoltar una ràdio italiana, que era Radio Globo, i mira si friki, que vaig estar escoltant tots els dies i després vaig arribar a casa, vaig enviar un mail perquè volia estar en aquesta ràdio. I després de 6 anys encara estic treballant amb ells. Estic fent una col·laboració setmanal. Vull dir que no només em quedo aquí, sinó que m'agrada anar més enllà i sóc molt fric. Això de viatjar en algun lloc i fer una mica de repàs a les emissores de ràdio o bé a les emissores de televisió és una cosa que fem bastant sovint els que ens podem considerar friquis dels mitjans de comunicació. Sí, la veritat és que sí. Hem fet bastanta referència amb el que és el tema ràdio, però com esteu veient a les imatges, esteu veient el videoclip oficial de la seva cançó, de la seva primera cançó. I bé, jo el que també et volíem comentar, és a dir, de cares al futur, ens podries avançar una mica quins són els teus projectes en quant a noves cançons, a nous temes? Bueno, de fet estic treballant amb la propera. Sí, estem treballant amb la propera perquè a mi m'agrada anar per feina. Potser no per sortir ja, sinó la tenim al calaix i de moment està... Mira, ara mateix tenim ja el que és la instrumental feta, falta fer tota la part vocal, tota la part de lletra, però estic en procés. Vull dir que ens agradaria que sortís al mes d'octubre-novembre, però he de parlar encara amb la discogràfica Roster Music, que ells són qui coordinen les dates de sortida i tot, però ja et dic, estem treballant al mes següent, serà totalment diferent, a l'estil, potser no tan diferent, però evidentment no serà tan estiuenc, perquè surt de cara a Nadal, però serà un estil molt més pop i espero que us agradi. El cantarà? El cantarà un noi, si tot va bé. I es diu? No es pot dir. O d'on és? No es pot dir, no, perquè a mi m'agrada molt tenir les coses fins que no el tinc lligat i al sac. Es diu, no vull avançar res, però ja et dic, estic en procés perquè també paral·lelament estic mirant diferents vocals per poder, a part d'un noi, una noia que tinc aquí pensant també aviam què, però estic esperant, encara no sé. Estàs molt pendent també del tema de les xarxes socials, ja que estàs avui a la tele, doncs anuncia a la gent que ens està veient, als espectadors de Digital Hits, quins són els teus perfils oficials, Facebook, Twitter, etc. Sí, mira, jo tinc una pàgina web que és adriaortega.com, allà penso sempre les dates dels shows que faig, independentment de si és de disjockey, speaker o el que sigui. Llavors, Twitter és @adriaortega, tot junt, i a Facebook, facebook.com, adriaortega el locutor. Sí, el que passa que jo gairebé utilitzo sempre Twitter perquè és la meva xarxa preferida. Al 100% al Twitter. Doncs bé, fins aquí l'entrevista. Avui farem una cosa. El consell, sí, el consell. És una pregunta clau al programa i l'hem de fer sempre. Perdoneu. Consell. Consell per als joves que estan començant i que volen algun dia arribar als 40 principals. Què han de fer? Doncs jo crec